Què és l'autoestima? Tots us sona més o menys el concepte d'autoestima, no? Bueno, seria la imatge mental, la idea que tenim de nosaltres mateixos a nivell de pensaments, de sentiments, és a dir, si ens veiem guapos, lletjos, si ens veiem espavilats, tontos, totes aquestes idees o imatges que tenim mentals de nosaltres mateixos, són el que conformen l'autoestima. És a dir, la idea mental de la nostra vàlua, del que valem. L'autoestima es produeix des del moment de la gestació. La nostra mare ja ens està enviant missatges que no són missatges necessàriament mentals, sinó que són hormones i substàncies químiques que en funció del seu estat d'ànim nosaltres ja anem rebent. Llavors, un embaràs de la mare que hagi sigut complicat, difícil, o que la mare hagi passat per situacions de dol, dures, familiars, evidentment afectarà aquest nen. Pot ser que el nen neixi més sensible, amb més pors. Una persona amb baixa autoestima es deixa trepitjar, es deixa sotmetre als desitjos dels altres. Una persona amb baixa autoestima, un nen amb baixa autoestima, se sent diferent dels altres, però en negatiu també. És a dir, aquell aneguet que és un signe, aquí no hi ha l'hem menjat signe, no? Però en canvi es veu l'aneguet lleig, no? Perquè no és igual que els altres. Alguns comportaments d'agressivitat de cara als altres i de ràbia ens fan detectar que allà hi ha una inseguretat i una baixa autoestima en el nen. El nen ens està fent una crida d'atenció, ens està dient: no estic bé, no estic bé. I jo renyo: no estic bé, no estic bé. Jo ho segueixo renyant: aviam qui pot més.